Al programa Prop de tu ha acudit el president de l'Associació Cultural La Maera d'Antella, Leopard, i el maero Luca Part per compartir amb nosaltres l'alegria de que la Maera ja va camí de convertir-se en patrimoni de la humanitat. És una festa en la que recreem l'ofici mil·lenari dels ganxers, que és un ofici que ha desaparegut, va desaparèixer a final del segle XX i des de l'època islàmica no només al xúquer, sinó als rius de tot el planeta, la fusta se transportava quan no hi havia carreteres ni camins, el mitjà natural era pel riu. I se duia, en aquest cas, des de Conca, des de les serralades de Conca fins a Cullera i de Cullera fins a Dénia, Cartagena i a València. I és que la Maera s'ho mereix, ja que recupera les seues tradicions. Justament des que nosaltres vam iniciar el 2012, que és l'associació d'Antella. Sí, que vam fer la primera baixada de fusta a Pobla de Segur, on vam estar també presents, es va fer la presentació de la candidatura. El que passa és que també fer-la multinacional comporta tota una sèrie de tràmits en què cada país ha d'agregar-se. I ara estem en un punt que n'hi ha 5 països, Alemanya, Àustria, Letònia, República Txeca, I Espanya? I Espanya és que ha de complir el requisit de que el Ministeri reconega això, la festa nostra, com a patrimoni cultural d'Espanya. I és el que no complien fins ara i ara ja s'han iniciat els tràmits. El maero Luca Part té la seva funció. Saben de tot. Jo sols controlo els que van al meu vaixell. Sols controlo això. Que tinguin cuidado en això, en altres. Esta associació porta 8 anys i esperen els 10 ser patrimoni de la humanitat. Sí, enguany no només tenim el suport del Ministeri de Cultura, que ha sigut recentment, fa unes 2 setmanes, sinó que al mateix temps l'Ajuntament d'Antella ha aprovat, també fa 15 dies, una proposta, a petició nostra, per a demanar també el suport per a la declaració de patrimoni material i al mateix temps per a demanar a la Generalitat Valenciana que ho declare Patrimoni Cultural Valencià. Ara el govern avala convertir la Maera d'Antella en patrimoni de la humanitat.